En el meu cas és algo que ve per mi mateixa. En el meu cas, el meu germà. En el meu cas, Matia, que va dir, bueno, pues apuntem a música i pues ahí estem. També la Sinfònica és com el lloc, claro, lo top, el lloc més alt. Estàs els amics que coneixes en la banda, el Claro. grupet... Lo malo que és al ser divendres, després els amics no pots quedar els divendres, té que ser ja un altre dia, però igualment traus amics d'ací i molt guai. Molt xulo també, perquè a l'hora de, per exemple, el primer assaig que fas en la Sinfònica, que tal sent, diuen el teu nom, tal, t'aplaudixen i tal, jo el recordo molt bé i molt bonico. També la replegada, la foto en la família, en el director, tots els músics tocant... Està També molt bonico. Jo el recordo molt bé perquè, ja que jo vaig entrar un any després, quan jo vaig entrar, ells ja estaven en la banda i va estar molt guais que ells veren com arreplegaven a mi i va ser molt bonico. També trauria la gent que coneixes ahí en la banda i el bé que tu passes. T'ho passes molt bé. Jo, sobretot, a mi m'agrada molt la música i el que més m'agrada és tocar, en general. Jo quan hi ha festeta i ve DJ Sílvia. Jo vull fer el superior en la música i ja endavant no,